Doncs ja acabem aquests relats i ho farem amb uns poemes de la Pila Valero. Ella és de Vilafranca del Penedès, per un recull de poemes que es diu Peix Llum. Nosaltres, del seu blog, que us recomanem que entreu, esborrall.blogspot.com, hem extret dos poemes. Un és aquest. Arborada. Cossos arborats, abraçats amb l'elegància de la murta, comparteixen la saba, jacents, hàbits en la seva nuesa. Àlbers blancs que respiren a l'uníson, abrigallats per les ombres, desperten la màgica somnolència del desig adormit. S'escampa el goig a la vella consigna de mirades atrapades. Branques recargolades a l'empar del silenci que il·lumina la nit.